Bona nit, senyores i senyors espectadors del canal Esport 3. Els saludem ben cordialment des de l'estadi Nou Sardenya a la Vila de Gràcia i els agraïm que ens acompanyin i que segueixin amb nosaltres la retransmissió d'aquesta final de la 26a Copa Catalunya. Diumenge jugava a l'estadi de Wembley a Londres la final del Football League Trophy, un torneig que disputen equips de les divisions tercera i quarta del futbol anglès. 72.000 persones van veure in situ com el Bristol City derrotava el Walsall 2-0. Avui, aquesta nit, aquí a la Vila de Gràcia serem molts menys i l'estadi també és força més petit que Wembley, però la final de la 26a Copa Catalunya ha de mereixer el màxim respecte i consideració de tothom que d'una manera o altra està vinculat amb el futbol català. És una final que es disputa en l'Europa, un club centenari, fundador de la Lliga Espanyola i bicampió d'aquesta Copa Catalunya als anys 97 i 98. I el Girona, que ara mateix és el millor equip català fora de Barça i Espanyol en termes de classificació. Els podem assegurar que la il·lusió que ha generat aquesta final aquí a Gràcia és la mateixa que tenim nosaltres, tot l'equip de la Televisió de Catalunya desplaçat al Nou Sardenya per poder-vos portar les incidències d'aquest partit fins als vostres receptors. És una final, però, que té una petita taca, una petita connotació de dol, petita gran connotació de dol, sens dubte, com és el condol que cal mostrar per les víctimes de l'accident aeri de Germanwings als Alps francesos. S'han suspès totes les activitats festives que hi havia previstes a nivell institucional al voltant d'aquest partit, totes les actuacions de castellers, actuacions musicals, com poden comprovar. No hi ha música per la megafonia de fons a les nostres paraules. S'ha suspès també l'acte d'homenatge que s'havia de fer a la mitja part als guanyadors europeistes, als jugadors del Club Esportiu Europa que van guanyar les Copes Catalunya dels anys 97 i 98, i les autoritats presents a la llotja del Nou Sardenya no està previst que facin entrega dels trofeus perquè, en tractar-se d'un partit que juga entremig d'aquests 3 dies de dol oficial que s'han decretat arran d'aquesta tragèdia, en principi ha de ser el president de la Federació Catalana de Futbol, el senyor Andreu Sobieski, faci entrega d'aquestes condecoracions. Ja poden veure les imatges que s'està omplint el Nou Sardenya. La Federació Catalana de Futbol havia anunciat que s'havia venut aproximadament unes 2.500 entrades per a aquest estadi que té una capacitat de 3.500 espectadors. La majoria de seguidors, com poden comprovar, són seguidors del Club Esportiu Europa, gent de la Vila de Gràcia, que avui Xino Xano s'ha volgut acostar a aquest estadi per veure la 8a final que es disputa entre el Nou i el Vell Sardenya. No, de fet, totes les finals s'han disputat en aquest estadi. El Nou Sardenya ha acollit 2 finals de Copa Catalunya femenina, 2 tornejos dels històrics, 2 campionats de Catalunya de base i una Copa del Rei juvenil. Com dèiem, majoria europeista, menys són els seguidors, al voltant d'una 50ena que han fet el viatge des de la ciutat de Girona per veure si el seu equip trenca aquesta nit màgica que espera que sigui el conjunt escapulat i aconsegueixi la primera Copa Catalunya del conjunt gironí. Jordi Gonzalvo, bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Tercer classificat de tercera divisió, el Club Esportiu Europa, 50 punts. 5è de segona divisió, el Girona, 53 punts, amb una convocatòria pro, el conjunt de Pablo Machín, amb molts jugadors suplents, molts jugadors del filial. Què pot passar en aquesta final, al teu criteri, Jordi? Primer és que ens fa, com bé has dit, molta il·lusió aquesta Copa Catalunya, però una il·lusió immensa, perquè representa haver arribat tots els clubs de Catalunya en aquesta final. I segona, igualtat absoluta. És a dir, primer factor local per part de l'Europa. Segona, parlàvem amb gent d'això, quin equip fa el Girona, no és el seu equip estel·lar. Pablo Machín té problemes, sap que el seu equip està físicament molt saturat en aquestes onades, per tant, tot això equilibra molt la balança i veurem de què és capaç. El que sí, segur que veurem un partit dinàmic, molt intens i realment amb moltes emocions. Aquests són els protagonistes d'aquesta final de la 26a Copa Catalunya. L'Europa, que ha jugat totes les eliminatòries com a local, tot i que no totes les ha disputat aquí al Nou Sardenya, ha eliminat l'Espanyol B, el Castelldefels, l'Escó, el Barça B i el Sabadell. Per tant, ha derrotat
per 3-0, a més, dos equips de la Lliga Adelante, igual com és el Girona. El conjunt de Pablo Machín va eliminar el Badalona als quarts de final a la tanda de penals i a la semifinal es va desfer del Gavà per 0-1 amb un gol de l'ex de Gerard Bordes, que no és en el partit d'aquest vespre el Nou Sardenya. Mosaic, pancarta enorme, el gol que ocupen els seguidors més sorollosos, més fidels del conjunt escapulat, avui concentrats en un sol gol, tant els escapulats com la torcida escapulada, mentre poden veure en imatge els futbolistes del Girona. Hi ha dos jugadors del filial B, de fet 3, el que passa és que 4, ara ho conto bé, 4, Carles Mas i Vigues els podríem tenir entre dues aigües perquè ja han jugat amb el primer equip. Eloi Zamorano, Marc Rubirola són els dos jugadors més habitualment del filial del Girona que seran titulars en aquest partit. L'Europa de Pedro Dólera, que jo crec, Jordi, ha plantejat un 11, no sé si específic per aquesta final, però aquí no hi ha reserves. Els jugadors són els habituals. Són els que són, sí. És una plantilla molt curta en quant a nombre, però realment el posa tota d'això, exceptuant a lateral esquerra, que és Alegre, que està lesionat en el menisc extern. Per a més, el mateix plantejament sempre. Si vols, anem amb les alineacions. Abans, però, un cop s'hagin anunciat aquestes per megafonia, està previst que sí que soni l'himne nacional de Catalunya, els segadors, per tant, serà bo que respectem aquesta interpretació, que en principi sí que està prevista. Després repassem les alineacions. Han estat els seguidors de l'Europa qui a capella han acabat la interpretació de l'himne nacional de Catalunya. Els segadors, a les ordres de l'àrbitre de Sant Boi de Llobregat, José Emilio Sánchez Aparicio, l'Europa de Pedro Dólera juga, Jordi, avui amb aquest 11. Doncs mira, Rafael ve a la porteria, defensa de 4, Andot, Alberto, Cano i Pastells en línia, com hem dit, en línia defensiva, triangle al mig del camp, Puig i més endarrerit a la seva dreta, a Javi Lara, a la seva esquerra, Guzmán, dos puntes, Ignacio a la dreta, Nils a l'esquerra, un referent atacant, Pobes. Banqueta per Sergio Fernández com a porter suplent, Dani Valderas, Alberto Padilla, Ramon Rovira, Víctor Durán, que avui torna a una convocatòria després d'una lesió de llarga durada, Roberto Camacho i Javi Sánchez. Aquest és l'11 i la convocatòria del Club Esportiu Europa. Com dèiem, el Girona, en presència de jugadors poc habituals i també del filial, presenta aquest equip titular. Mateix plantejament que sol fer servir Pablo Machín. 3-3-2-2. Palazzí a la porteria, defensa de 3, com hem dit, Eloi Zamorano, el Girona B, Richie i Carles Mas. Dos carrilers, Juan Luis Vigues, Marc Rubirola també del Girona B com a pivot defensiu, dos interiors, Jandro i Cristian Gómez, i a davant Cristian Alfonso i Mata. Banqueta per Andrés Díaz com a porter suplent, Granell, Adri Hernández, Jonas Ramallo, Marcel Serramitja, Pere Pons,
i Sebastià Coris. Com dèiem, l'àrbitre José Emilio Sánchez Aparicio, àrbitre de 33 anys, 7a temporada a la segona divisió B. En comentarem les dades després de respectar escrupolosament el minut de silenci en memòria de les víctimes de l'accident aeri de Germanwings als Alps francesos. Molta gent al nostre país, sobretot a les comarques de Girona, coneixia alguna de les persones que hi han perdut la vida. Per una tragèdia tan colpidora, tan descomunal, valia la pena, no com per desgràcia passa altres vegades, respectar la totalitat del minut de silenci que la Federació Catalana de Futbol ha volgut guardar abans d'aquesta final de la Copa Catalunya, que és a punt de començar. Com dèiem, amb Sánchez Aparicio com a àrbitre, aquest col·legiat, Jordi, que és ja un clàssic de la segona divisió B. Sí, 7a temporada, 33 anys, nascut a Sant Boi de Llobregat, ha xiulat en aquesta temporada, a part dels partits de juvenil de Lliga Nacional, ha disputat a la segona B 10 partits entre els 4 grups, amb 2 victòries locals, 3 empats i 5 victòries visitants. Té la targeta molt fàcil, 7,7 de promig. Afortunadament no ha ensenyat cap targeta vermella. I la temporada passada, en 14 partits que va dirigir a la segona B, sí que va ensenyar 11 targetes vermelles. Per tant, és un àrbitre disposat a aplicar el reglament sense contemplacions i a posar-se la mala butxaca les vegades que faci falta. Primera acció del partit, servei de banda que farà efectiu Sergi Pastells pel Club Esportiu Europa, jugador jove, 21 anys, fitxat aquesta temporada, procedent del Castelldefels. Ja però a l'Europa en el seu futbol base, des d'infantils fins a juvenils. Atenció a aquesta pressió, a punt de perdre la pilota. El Girona en zona compromesa, falta la primera del partit. Falta comesa sobre Ricardo Álvarez Ricci, el central gallec, que ha estat objecte d'aquesta falta que veiem a la repetició per part de Javi Lara. No havia participat a les anteriors eliminatòries de Copa Catalunya Ricci, però avui Pablo Batxina ha decidit que sigui un dels homes que participi d'aquesta final. Carles Mas la puja el jugador banyolí, vigilat per Javi Lara, també per Guzmán, els dos, no sé si dir interiors que disposa avui Pedro Dolera en aquest 4-3-2-1. Sí, correcte. Sí, més endarrerit Pucci, exjugador del Manlleu, un jugador més organitzador que defensiu, amb una personalitat i un tot de pilota immens. Hi ha una falta ara, favorable al conjunt europeista, intentava progressar Ignacio Rosillo, un ex del Prat. Avui sí hi ha l'opció a la segona part, perquè Granelles a la banqueta coincidiran sobre la gespa. Dos jugadors que van militar la temporada passada al conjunt Pota Blava. El servei d'Alberto González, un dels dos marcadors de l'Europa. Pilota a l'olla, ha hagut de saltar Eloi Zamorano, futbolista d'Hostalric, per treure aquesta pilota. Passa per sobre de Marro Virola, la té Jandro Castro. Obertura cap a la banda esquerra, dificilíssima per David Vigas. Out a favor de l'Europa. Interiors canviats, conforme els havien donat, és a dir, Jandro jugant per banda esquerra, Cristian Gómez esquerrà per banda dreta i també en l'Europa. Javi Lara, interior esquerra, Guzmán, interior dreta. Compte. Ha saltat Mata per rematar aquesta pilota que ha passat no gaire lluny del travesser de la porteria de Rafa Leva, el porter nascut a Palma, que havia estat dubte fins a última hora per molèsties al cartílag d'un genoll i que és decisió d'última hora. Al final ha entrat a l'11 titular. Aquest és el cop de cap de Mata.
i com l'Eva s'ha estirat, però la pilota ja havia sortit fora. No obstant, jo diria que Pablo Machín a última hora s'ha repensat una mica també l'alineació. En principi estava anunciat 4 i 5 homes del Girona B com a titulars, no? Després ha pensat, compte, que l'Europa a casa ens pot fer mal, donem-nos un guard doncs, que d'això que passés alguna cosa, tal i qual. Per tant, Jandro, Richie, Pau Íñiguez s'ha lesionat aquest matí, però Cristian Alfonso, Mata... Cristian Alfonso, Mata, suficients elements de segona divisió A com per enfrontar-se i dir, escolta, estem aquí i som segona divisió A i vosaltres sou tercera. Però ja se sap, en aquests moments s'esvaeixen els números, s'oculten, i aquí el que val és el que sigui més efectiu i el que visqui amb més intensitat aquest partit. Aquí hi ha una cosa clara. Pablo Machín ha deixat clar que per al Girona aquest partit no arribava en bon moment, estant com està el conjunt gironí lluitant per assegurar la seva plaça al play-off d'ascens a primera divisió, i ha justificat la convocatòria dient que la majoria d'aquests jugadors també havien jugat quarts i semifinals, però evidentment el Girona també juga la seva part de prestigi en aquest partit. Per descomptat. Bigues intentava progressar per la banda esquerra, s'ha trobat amb l'oposició d'Oriol Dot, avui el lateral dret de la defensa europeista, tot i que és un jugador que també ha jugat al mig del camp. La centrada de Bigues, molt passada, sense opcions per cap dels davanters del Girona. Servei de porteria que farà efectiu Rafa Leva. En principi, domini de la pilota, una miqueta més de conservació de la mateixa per part del Girona, que es posiciona més a cap de l'Europa. Ja li va bé a l'Europa. L'Europa és un equip que sap jugar això. Es juga molt amb atac directe, amb poques transicions al mig del camp. Ha aprofitat molt doncs, aquesta tasca dels dos interiors, tant de Guzmán com de Javi Lara, connectant amb els dos homes de banda, ràpids, habilidosos, com és Nils per banda esquerra, i sobretot subministrant pilotes a Alex Pobes, gran rematador de cap. Tornarà a servir davant d'Oriol Dot, dels estudiants que hi ha en aquesta plantilla de l'Europa, estudiant de fisioteràpia, extrem reciclat, de fet, habitual de la primera catalana i de la tercera divisió fins ara, fitxat aquesta temporada procedent del Terrassa. El mateix jugador que ara tornarà a servir de banda per al conjunt escapulat, que recordem ve de perdre la Lliga contra el Rubí. Va tallar una ratxa de 14 partits invicta en totes les competicions, també comptant-hi la Copa Catalunya, que, segons informa l'Àngel Garret, el cap de premsa del Club Esportiu Europa, la web oficial del club, és la tercera millor ratxa d'imbatibilitat de l'Europa en tota la seva història. Aquests 14 partits en què havia mantingut aquesta imbatibilitat. Juanlo enrere, volia treure la pilota. Eloi Zamorano, hi ha hagut un rebuig, la pilota a les mans de Jorge Palazzi. Molta tensió amb el porter de la Salzadella, amb l'exporter del Villarreal, si el partit arriba a la tanda de penals, perquè en tandes de penals de Copa del Rei i de Copa Catalunya, Jorge Palazzi s'ha revelat com un especialista. Sí senyor, correcte. Recordem, és important pels espectadors que estan seguint aquest partit, que en cas d'arribar amb empat als 90 minuts del temps reglamentari, no hi ha pròrroga i es passa directament a la tanda de penals. És que Pablo Machín, si hi ha pròrroga, li pot agafar un tap de cor. Es poden fer 6 canvis, d'altra banda, aquest és el reglament d'aquesta final, més el porter. Servei de Palazzi, saltarà Jaime Mata, ho ha fet més Àlex Cano. Recull aquesta pilota Nils Puigades, l'ex de la Muntanyesa, l'autor del millor gol del futbol català 2014, tal com el van premiar a la Gala de les Estrelles del futbol català fa uns mesos. Compta amb el primer xut ara del conjunt escapulat a les mans de Palazzi, que treu ràpidament per habilitar el contraatac del conjunt visitant. Jandro, David Bigues, es mou Mata al centre, qui rep és Cristian Alfonso, ex de l'Hospitalet per Jandro Castro de nou. L'asturià no ho veu clar, pressionat per Ignacio Rosillo, ha deixat cap a Eloi Zamorano. Juan Lugens intentarà combinar amb Cristian Gómez, de nou Eloi Zamorano. Va circulant el Girona la pilota per aquesta zona ampla del terreny de joc, buscant els forats que pugui deixar la defensa de l'Europa. Oriol Dot tapava la progressió de Bigues. A més, hi ha hagut falta del futbolista empordanès sobre el de Gironella. Sí.
canvi passada llarga en diagonal i fins i tot canvi d'orientació ja habitual per part de Richie. Gran potència amb el seu colpeig d'empeina frontal de dreta a esquerra generalment. Serà Rafa Leva l'encarregat de fer el servei. Té de 33 anys, fitxat del Santboiara fa 4 temporades. Ja no va jugar els 2 últims partits per aquestes molèsties al genoll. Veiem Pedro Dolera, els entrenadors que ha estat més partits a la banqueta de l'Europa, superat ja els 150, si no vaig equivocat. 6a temporada aquí a l'Europa, aviat està dit. Gaudirà d'un altre servei davant de l'equip de la Vila de Gràcia. De nou, Oriol Dot pot posar la centrada, el rebuig que va cap a la frontal. Contraatac pel Girona, si més no hi ha aquesta opció. La pilota que ha recollit Cristian Gómez. Es mou Cristian Alfonso a l'esquerra. La diagonal buscant la pujada de Vigas. Cap problema per Oriol Dot. Pressionava Cristian Alfonso, però Dot es guanya l'ovació dels aficionats escapolats amb aquest barret que acaba de fer. L'ex del Terrassa, que demostra les seves qualitats aquí en lateral. Ha recuperat però l'Europa, també vol sortir a la contra. Nios Puigades buscant Àlex Pobes, talla Richie i solventa l'acció amb aquesta puntada defensiva directament a una lateral on hi ha un bon nombre d'aficionats també. Jo crec que el Girona el que intentarà fer és reduir al màxim la velocitat, l'esforç que aplicarà a l'Europa, com va eliminar el Sabadell. Va ser un terratrèmol. Atenció, Àlex Pobes, bona passada a la centrada. Pobes la treu Palazzi, la trec cap endavant, però al final és Carles Mas qui pot rebutjar aquesta pilota. Però recordem aquella eliminatòria que va ser estratosfèrica, semblava que tenien 3 velocitats més, semblava que les imatges fossin a càmera ràpida i que lògicament doncs el Girona intentarà frenar aquesta empenta inicial de l'equip. És un equip que és molt pràctic en totes les accions d'atac, de seguida miren porteria, de seguida fan la centrada, de seguida rematen. Per tant, no és nou això que acabem de veure de Javi Lara i del mateix Àlex Pobes, que rematen fins i tot sense angle de xut. Atenció a l'intent de centrada per part de Carlos Guzmán, l'ha tocat Marro Virola, també Richie intentant rebutjar. Qui se la quedarà? No és Ignacio Rosillo en aquest cas. Falta. Ja ha passat la pilota per davant i no l'ha capturat després. Falta que ha comès Javi Lara sobre Jandro Castro. Falta comesa per aquest home, l'exfutbolista del Prat. Ja fa 4 anys que juga al conjunt europeista i també era dubte per molèsties en aquest partit. L'últim dels jugadors de l'actual plantilla del Club Esportiu Europa, Javi Lara, en ser centenari, és a dir, ha superat la xifra de 100 partits oficials amb l'equip de la Vila de Gràcia. Bé, se'n diu, el moviment és curiós, que normalment no es veu als equips, no? Surt el pivot defensiu a pressionar, és a dir, Pucci, el pivot defensiu de l'Europa, surt a pressionar pràcticament amb una banda. Llavors, automàticament, un dels 2 interiors es transforma en el pivot defensiu. És a dir, sempre manté aquest triangle al mig del camp, però li dona llibertat absoluta a l'home més endarrerit per sortir, anar a pressionar quan ell vulgui. Possiblement Gerard Puig-Oriol Pucci no sigui dels jugadors que més esmentem durant aquesta retransmissió, l'ex del Manlleu, però no per res, sinó perquè la feina fosca que fa és imprescindible, però sempre és d'aquelles menys lluïdes, si es vol. No, però també és que és un jugador molt elegant a l'hora de distribuir la pilota, té molt criteri, té molta capacitat d'autoritat i sobretot visió tàctica. Trepitja Sergi Pastells davant de Jaime Mata. Lateral extrem, reconvertit en lateral dret, Pastells, sí, que degut a la lesió d'Alegre, que és el lateral esquerre titular, doncs la Pedro Dolera l'ha posat aquí en aquesta i està donant molt rendiment en aquesta banda esquerra. I jugador, aquest que té la pilota, dretà, com poden veure, sí, molt més ofensiu quan va fitxar pel Castelldefels la temporada passada. Atenció a aquesta centrada buscant Ignacio Rosillo directament a les mans de Palazzi. Atenció a les diagonals d'Ignacio Rosillo venint des de la banda dreta. L'esprint que s'està marcant ara David Vigas, intentant superar Oriol Dot. Control massa llarg, aparició d'Alberto González. L'advocat del Club Esportiu Europa envia
la pilota fora de banda. Aquesta és la professió d'Alberto González, el jugador de l'Hospitalet, 28 anys, ex del Cornellà, i que va coincidir amb Pedro Dólera al Marianao Poblet i a l'escola de futbol Prat Blaugrana. Evidentment, no ens deixarem de dir-ho, el germà petit de Sergio González, el tècnic del Real Club Deportiu Espanyol, que és, com pràcticament en tots els partits que pot, aquí al Nou Sardenya per veure, juntament amb la seva família, les evolucions del seu germà. Sí, petites molèsties tenia Alberto. En realitat, el capo de la defensa és el jugador més veterà, que és Cano. És el que marca totes les directrius de quan s'ha de sortir, com s'ha de marcar, qui marca la diagonal, com marca les basculacions. És un home fonamental per l'equip de l'Europa. Ara hi ha hagut una falta en aquesta acció que veiem repetida. Àlex Pobes, el futbolista de Pallejà, que ha aixecat la cama excessivament, o si més no suficientment, perquè l'àrbitre considerés que era falta. Ha tocat amb el pic Jaime Matano i arriba Cristian Alfonso. Intentarà sortir Ignacio tocant amb el cap. Carles Mas va tapar-lo. El Bangolí és l'últim a tocar la pilota. És fora de banda per al conjunt local. 18 gols en 14 partits a casa a la Lliga. Ha marcat l'Europa. 11 equips han fet més gols a casa a la tercera divisió. Conjunt, el de Pedro Dólera, que rendibilitza molt bé els gols al seu camp i també segurament pot rendibilitzar bé les accions d'estratègia. Compte, perquè Pedro Dólera treballa moltíssim a Europa les estratègies ofensives. Una altra acció de Carles Mas sobre Ignacio Rosillo, falta, i ja veiem Javi Lara preparat per fer el servei, un altre ex de l'escola de futbol Prat Blaugrana. I ara mateix 4 jugadors escapulats a la superfície de càstig. El llançament de Javi Lara cap al segon pal, el cop de cap i el gol! Alberto González acaba d'avançar l'Europa a la final de la Copa Catalunya. El central europeista, que havia marcat 2 gols al campionat de Lliga, marca el seu tercer de la temporada en el partit segurament que veuran més espectadors en aquesta final, en què ha fet bo el treball estratègic de Pedro Dólera, que comentàvem amb Jordi Gontalvo. Falta picada per Javi Lara, cop de cap d'Alberto, i cap a dins, al quart d'hora de la final, l'Europa s'avança. Europa 1, Girona 0. Que sí, qui s'avança en el seu marcador és Alberto, fitxa que deixen un espai i venint del segon pal s'avança, crec que és a Carles Mas, pot ser, però realment, doncs, bona anticipació. També té molt en compte, no solament com la posa Javi Lara, impressionant, de rosca, perquè el porter no pugui sortir, sinó també la morfologia d'Alberto González, fort, contundent, que posa el cos i deixa el seu marcador tombat i s'anticipa perfectament. Bon remat de cap. Sempre ha dit Alberto González que és un orgull que li diguin que és el germà de Sergio. Més orgullós estarà d'avui haver pogut marcar aquest gol, que pot ser importantíssim per l'Europa. Ara feina per al Girona de reaccionar i establir els seus galons com a equip de la Lliga de Futbol Professional. Sí, feina. És a dir, perquè ara tancarà molt més les portes, es disciplinarà més amb la marca i amb l'ajustament i amb la pressió a l'Europa, i encara se li farà més complicat i difícil el dominar a camp contrari al Girona. Eloi Zamorano descongestionant cap a Jandro Castro. El perill del Girona pot passar en bona part per les seves botes. La centrada de David Vigas, pentina Pastells, compta el rebuig per Juanlu, xut creuat de Juanlu, l'altre Rafa Leva i anava Cristian Alfonso. Al final Jandro no podrà rematar, havia tocat Mata, pressiona Carles Mas, desfà el perill momentàniament l'Europa. Vigas, la rifa, Cristian Alfonso no hi arribarà. Servei de porteria, quin ambientàs, com poden veure la imatge en aquest gol on ara ataca el Girona a la primera part. Sí. Bé, doncs intenta el Girona, sembla que com si s'hagi enrabietat i digui, no, escolta, que jo estic aquí, que també he vingut a celebrar la final i també la vull guanyar. I això és el que donarà vistositat a aquest partit. Rafa Leva fent el servei de porteria, llarguíssim, superant fins i tot el cercle central. Carlos Guzmán l'envia cap endavant.
Puntada que intentarà gestionar Alberto González. L'àrbitre no marca falta en aquesta acció. Per mi ho era, amb Cristian Alfonso, que ha motivat la caiguda del jugador del Girona. La lluita és intensa per aquesta pilota, se l'emporta Nils Puigades. Eloi Zamorano ha entrat amb força, s'ha emportat la pilota, diu Sánchez Aparicio, que legalment, tot i que Nils Puigades quedava ara adolorit al final, esfèrica que arriba a les mans de Rafa Leva. No hi ha falta, arriba a temps Eloi Zamorano, li treu la pilota a Busser, una mica de contundència, però bé, arriba a temps. Doncs justament aquí tenim la repetició d'aquesta acció. És una de les coses que ens consta que els tècnics del Girona demanaven a Eloi Zamorano. És un jugador amb bona sortida de pilota, un central amb bona sortida de pilota, però aquí que li mancava una mica de contundència a les accions defensives. Doncs en aquesta acció l'ha mostrat. Sí, possiblement. Mira, d'aquest tema hem parlat amb Quique Cárcel i això és el que deia, no? Realment doncs, és un noi amb unes condicions molt bones, però potser ha d'imposar una miqueta més el seu físic. Bona acció tècnica ara per part de Nils. Carlos Guzmán, Gerard Puig-Oriol, avança Puig i s'anima, prova el xut. S'ha entrat el llançament del jugador vegenc de Caldés a les mans de Jorge Palazzi. El que hem dit, estem complint el guió, hem dit estratègia, hem dit practicitat, màxima mirada cap a la porteria contrària des de qualsevol distància, qualsevol pot xutar a porta i es pot erigir en protagonista. Ara moment el Girona al mig del camp a través de Cristian Alfonso. Baixa sovint a iniciar les jugades d'atac del conjunt blanc i vermell. Ricci, l'entrega per Jandro Castro. Toca Mata, se l'emporta Jandro. Controla un pèl massa llarg. Ho recupera l'Europa, aquest és Pucci. Entre dos jugadors a punt de prendre-li la pilota. Falta de Pucci, diu l'àrbitre. I anaven David Vigas i Cristian Alfonso en aquesta acció i l'àrbitre ha interpretat que en la caiguda Pucci ha trebat Cristian Alfonso. Imaginem que és el que ha interpretat. Sí, jo crec que Pucci va tocar la pilota. No sé si l'arriba a tocar. Si no l'arriba a tocar, pot xiular falta l'àrbitre, correcte, però si la toca no ho era. Cristian Alfonso va jugar amb l'Hospitalet aquí al Nou Sardenc a la temporada 2009-2010, 14 de febrer del 2010, per ser més exactes. Derrota 1-0 en un partit en què també va jugar Quique Cárcel, el que ara és el secretari tècnic del Girona. Xut justament de Cristian Alfonso, ha hagut un rebuig, o almenys ho semblava. És servei de porteria, i si l'àrbitre ho diu és que Cristian l'ha enganxat fatal. Exacte, l'ha mossegat. La trajectòria de la pilota era estranya i per això hi ha semblat en un principi que podia haver-hi aquest rebuig. Expliquem una miqueta, perquè quan diem la pilota mossegada, molta gent diu, què representa això, no? Representa que l'impacte, o sigui, el toc sobre la pilota no és el correcte i la pilota surt rodant cap endavant donant botets, no? És això que es diu mossegada, no? És a dir, que la superfície de contacte no impacta bé amb la pilota. Impacta de dalt a baix i surt rodant endavant. Serveix davant d'Oriol Dot. Era Guzmán, torna a tocar Dot. Persegueix aquesta pilota Pucci, li arriba però Jaime Mata, la trepitja per emportar-se la falta. Falta de Javi Lara. No, s'hi ha entrat aquesta pilota, però l'àrbitre no havia autoritzat. No, però ja ho sé. La validesa del llançament. Perquè estava la pilota en moviment, però Cristian Gómez ha estat genial aquí, Genial, Fixa't, perquè ha xiulat falta, perquè si no és un golarro. Pilota quieta perquè hi ha hagut falta sobre Jaime Mata i serà Ricardo Álvarez Ricci qui faci el servei després de complir, per cert, contra el Sabadell. Diumenge passat els 100 partits oficials com a jugador del Girona. Clar, és que pensem una cosa, Rafa Leva és un porter rapidíssim, amb una experiència, però fa 1,75 m. Clar, és un porter amb molt poca envergadura i realment pot patir, amb el joc aeri pot patir, i amb les vaselines encara més. Pressiona el Girona per recuperar aquesta pilota i a falta. Falta de Marc Rovirola. Migcampista defensiu, nascut fa 22 anys a Cornellà del Terri, al Pla de l'Estany. Jugador que ha jugat també pot jugar com a lateral, fins i tot alguna vegada com a central, tot i que no és un jugador molt físic com per fer de marcador. Una solució ben bé d'emergència. Jo el veig més com a pivot dret, o sigui, mig centre dret o interior dret. És una de les posicions que també ha ocupat. Atenció amb aquest intent d'internada
A l'àrea gironina pot recuperar el conjunt. Quin control. Avui podem dir visitant, encara que en teoria és l'escenari d'una final. L'Europa juga a casa i ara haurà de defensar aquest córner, que serà el primer del partit. Deixen també elevar una miqueta Jandro, aquest tros de jugador, que ha fet un control orientat, s'ha anat molt fàcilment i sabia com havia de passar, a quina velocitat i a quin espai. Justament serà Jandro Castro i farà el servei. Es movia Mata a l'interior de l'àrea, el servei de Jandro, ha tret amb els punts. Rafa Leva, que a més ha estat objecte de falta, correcte. Ha quedat estabornit. Rafa Leva, el titularíssim d'aquesta Europa. Aquí tenim l'acció i la caiguda en què possiblement hagi pres mal també. Sí, però també la càrrega d'estemps de Carles Mas impacta en la cara de Rafa Leva. Estem veient, mentre esperem el servei d'aquest home, de Rafa Leva, molts aficionats que han entrat ja al Nou Sardenya i que es queden drets, excepte el gol on ataca ara l'Europa en aquesta primera part, que és un gol també reservat en part als aficionats del Girona. L'aspecte és fantàstic i a més continua entrant gent aquí al Nou Sardenya, que bé ha trepitjat aquesta pilota Jandro Castro de tallàs del futbolista Mieres. Vol jugar de primeres al Girona. Cristian Alfonso no pot aprofitar la pilota de Mata, que la trepitja, i torna Cristian Alfonso, l'acaba perdent. Bona acció defensiva ara de Sergi Pastells des de terra. Important l'embús defensiu de l'Europa, en el qual no ha pogut penetrar els jugadors del Girona. I aquí se la juguen moltíssim, perquè després desocupen les bandes i hi ha un espai molt gran. Àlex Pobes havia superat Ricci, no ha pogut fer el mateix amb Vigas, la vol treure Ricci, la recupera Gerard Puigoriol. Hi ha hagut comunicació en aquesta passada, servirà de porteria Jorge Palazzi, el titular a la Copa, també a la Copa Catalunya. Té de les copes del Girona, aquí el tenen, exporter del Villarreal, de 25 anys. El servei de Palazzi molt obert, tant que serà molt difícil que Vigas eviti el fora de banda. Ho ha aconseguit, però genera una contra. Atenció, Ignacio, pot entrar a l'interior de l'àrea. No s'ho ha pensat dos cops. S'ha vist venir la presència d'Eloy Zamorano, que és qui anava a tapar. I això li ha sortit molt desviat a Ignacio Rosillo. Més que res, el que ha fet Eloy Zamorano és precipitar l'acció de Rosillo. No l'ha deixat rematar en condicions. Ell volia creuar la pilota, però darrere, o sigui, aquest creuament central en situació límit l'ha fet xutar abans de temps. Jugador Ignacio, que havia estat ja, abans de passar per altres clubs a l'Europa, en categoria juvenil. 4 dels 6 gols que ha marcat aquesta temporada. Un dels màxims golejadors de l'Europa al campionat. Els ha marcat a la segona volta. Està en un estat de forma dolç en l'aspecte golejador Ignacio Rosillo. Ara la torna a tenir el Girona. Eloy Zamorano obert cap a la pujada de Juanlu Gens. Pot fer la centrada al cordobès. Juanlu, el primer pal serà córner. Segon per un Girona que comença a fer-se present a l'àrea del conjunt escapulat. Una frivolité maca, d'habilitat, passant la pilota per darrere, per entremig de les cames, de les pròpies, i fent una passada boníssima. Dels golejadors del Girona en aquesta Copa Catalunya, per cert, Juanlu Gens, el protagonista d'aquesta acció, que ha acabat amb el córner que pica Jandro i que comportarà un altre córner després del rebuig. Ja en van 3 per a l'equip de Pablo Machín, que té Mata, té Carles Mas a l'interior de l'àrea, també té Eloy Zamorano. I ara digue'm si no és maca la samarreta que estrena a l'Europa. Una samarreta especial per a aquesta final. Amb la senyera. Aquí veuen Ricci movent-se, també Eloy Zamorano, el servei de Jandro, acció assajada, no hi arribarà Juanlu. Era bona, I atenció ara a l'error en l'entrega de Ricci, ha estat a punt Nils Puigades de poder iniciar la cursa en solitari cap a la porteria rival, però ja la té Palazzi de nou per al conjunt blanc i vermell. Ricci. Carles Mas ara, després de rebre de Cristian Gómez. Jandro, de nou Carles Mas.
Marcador esquerre i esquerrà, com han pogut veure en el desplaçament. Cristian Alfonso no ha combinat bé ara amb David Vigues i Oriol Dotge es prepara per fer un altre servei de banda per al conjunt local. Avançant un metre abans de fer el servei. La pentinava Pobes, al final la treu Carles Mas. Mata, posició correcta. Alberto González apareix, però apuntar des de Rafa Leva, persegueix aquesta pilota Nils Puigades, toca amb el cap Eloi Zamorano. Juanlu buscant Mata, s'enfrontarà amb Àlex Cano, posa el cap Àlex Cano, no pot controlar però la pilota. Que ràpid, fixa't el que dèiem, no? Dos centrals, els dos centrals, si estan en horitzontal, passat un, passat els dos. Que ràpid ha anat Alberto González de cobrir l'esquena en diagonal, perquè si no se n'anava Mata sol. Desplaçament llarg sense més destinatari que Palazzí segurament hauran pogut observar, almenys així estava previst. Una altra cosa és que puguin haver anat caient a mesura que hagi anat avançant el partit, que els jugadors de tots dos equips s'havien de portar crespons negres o braçals negres, en aquest cas també com a senyal de dol en memòria de les víctimes de l'accident aeri als Alps francesos. Eloi Zamorano per Juanlu, a punt d'arribar a la mitja hora d'aquesta final de la 26a Copa Catalunya. La guanya l'Europa, val el gol d'Alberto González. El Girona busca igualar-la, però Vigues no ha trobat Mata, està treballant d'una forma extraordinària de moment l'Europa en defensa. Àlex Pobes se la pot quedar, espera la pujada de Pucci, la rep el futbolista vegenc combinant amb Javi Lara, aquest és Sergi Pastells. De nou Javi Lara, baixa a ajudar Carlos Guzmán. La pujarà a prop Pastells, dos laterals bastant ofensius o molt ofensius, els que presenta l'Europa a l'alineació d'aquest vespre. Ignacio perseguint aquesta pilota, tot l'avantatge però és per a Ricci. Més enllà de la divisòria, la toca Mata, cau. Falta, diu José Emilio Sánchez d'Aparicio. Doncs sí, curiós, Pastells és dretà tancat, és a dir, quan avança, en lloc de tocar-la amb l'esquerra, la toca amb la dreta, posa la part externa del peu dret per fer fins i tot el control. Ricci. Aquest és Eloi Zamorano, de nou cap a Ricci. El desplaçament del futbolista gallec cap a Mata, no hi ha arribat, pentina Jandro, atenció a canviar la pilota, confiat cap enrere, hi havia Àlex Pobes, l'intent de Ricci de sorprendre Rafa Leva des de lluny marxa. Més enllà de la porteria, si senten xiulets és perquè en el gol contrari, on hi ha els seguidors de l'Europa, agents de seguretat, han obligat a la retirada d'una pancarta que exhibia l'Assemblea de Dones Feministes de la Vila de Gràcia com a campanya de denúncia de les agressions sexistes i per la defensa del propi cos a la Festa Major de Gràcia del 2013. Han repartit uns fulls informatius a l'exterior del Nou Sardenya en què denuncien que s'ha multat aquesta associació amb 10.500 euros per aquesta campanya. Ho volien denunciar i ho han fet aprofitant aquesta final de la Copa Catalunya. Jandro. Eloi Zamorano cap a Ricci. De nou Eloi Zamorano, futbolista salvatà que ha jugat 22 partits com a titular amb el Girona B a primera catalana aquesta temporada. I la falta sobre Jandro. Que solidari està a l'Europa, pressionant, tancant tots els espais, tota la línia passada, dificultant al màxim. Aquí Jandro, fitxa que li agrada tenir una mica d'espai, fer-se ell mateix a l'espai, és que no té ni temps. Mentre aguanti la condició física d'Europa, el Girona tindrà seriosos problemes per arribar a la porteria contrària. Compte amb aquesta pilota llarga que donarà feina a Ricci davant de la pressió d'Àlex Pobes. Ricci cap a Jorge Palazzí. Pot sortir el Girona amb pilota controlada. Aquest és Marc Rubirola. Carles Mas. Vigilat per Ignacio. Ara en aquest cas amb la dreta ha jugat Carles Mas. Cristian Alfonso reclamava una falta en aquesta acció per part del golejador d'Alberto González. L'àrbitre no ho ha considerat de la mateixa manera. És out per al conjunt escapulat. Jo crec que Pablo Machín el que dirà
els jugadors és que tinguin una mica més de mobilitat, és a dir, Marc Rovirola ha aixecat el cap, ha vist a Jandro, però ja molt marcat, no ha vist a ningú més, i aquesta sensació de portar la pilota, de guanyar espai a camp contrari i no veure ningú que et vingui a demanar-lo, que es desmarqui, doncs crea aquesta confusió i, a més, afavoreix el treball defensiu del contrari perquè li costa molt menys marcar si els pars que has de marcar no es mouen. Andro justament és qui movia la pilota esperant això que deia Jordi. Una bona línia de passada que no ha trobat, l'acaba perdent, la té Carlos Guzmán. El futbolista de Montcada, Nils Puigades, feia la centrada, ha tallat Richie. Cristian Gómez la persegueix, se la quedarà Javi Lara. Té a prop Nils. Altres suports per la banda, com de la centrada l'ha pogut treure Eloi Zamorano. Pilota encara de la superfície a càstig del Girona, s'acabarà perdent, però més enllà de la línia de fons pel treball que ha fet en defensa ara Juan Lujens. A l'esquerra de la imatge, per cert, d'aquesta imatge de Palazzí, 20 de porteria, veien un missatge, una pancarta que es va exhibir també en el Clàssic. Aquesta, al Camp Nou. El Xavi Torres ha seguit i ens ha explicat fantàsticament la història i la pancarta ho diu tot. Prenguin nota d'aquest missatge que segurament veuran en diverses estones en aquest partit, perquè val la pena prestar-hi atenció. Pucci, Alberto González, corre Jaime Mata, l'avantatge a prop per Rafa Leva, pressiona el Girona, pressiona Cristian Gómez també. Àlex Cano envia la pilota més enllà de la visòria, ha tocat Eloi Zamorano, no ha sortit però Pastells cap a Àlex Cano. Àlex i Carlos, dos germans jugadors de tercera divisió, un defensa i l'altre davanter del Sant Feliuenc. Acció que amb un servei de banda que farà efectiu Juan Lujens, amb molt poca presència a la Lliga, només 4 estones. No juga Juanlo a la Lliga des de la 14a jornada contra el Recre. Ha anat convocat en els 5 últims partits, però l'altre dia, per exemple, contra el Sabadell el veiem escalfar i escalfar i escalfar-se, que seria el terme correcte gramàticament, però sense tenir minuts. Carles Mas va acumulant percentatge de possessió al Girona, però no remata a la porteria de Rafa Leva des del minut 3, amb aquell cop de cap de Jaime Mata que ha sortit alt. Salta Jandro. D'una altra part, fixa't, 35 minuts, cap targeta, joc molt net, contundent, amb algunes entrades a temps, mentre el físic aguanti José Emilio Sánchez Aparicio, doncs no tindrà cap problema. No farà ús d'aquest promís tan alt de targetes que té. Has dit bé el nom complet. Sí, José Emilio Sánchez Aparicio. Has dit per tan llarg, sí. És que tu ja saps per què ho dic, no? Perquè normalment els àrbitres és Sánchez Aparicio com a José Emilio. Per això a vegades ens liem. Protegeix Richie davant de la presència d'Àlex Pobes, pilota a les mans de Palazzí. Pobes davanter jove, 23 anys, mitjat de la muntanyesa, 2 gols en aquesta Copa Catalunya. Va arribar a fer una pretemporada amb l'Atlètic de Madrid C, ara fa 4 estius, el 2011. Ara però juga a la tercera divisió i com molts dels jugadors de l'Europa, sent amateurs, té una feina al marge del futbol, que és la de transportista. Vigas ha superat la pressió d'Ignacio. Canvi de ritme de Vigas. Interessant, aquest canvi de ritme que exhibeix moltes vegades. Atenció, Jandro. Falta ideal, a més a més, per Jandro. Se l'ha fet ell. Se l'ha fet ell. Ha dit, espera que m'emporto la pilota una miqueta i a veure si em fan falta. Si vols anar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Exacte. I ell mateix, aquí ho veurem a la repetició, després de perdre la pilota, ha caigut. Ha mirat de seguida Sánchez Aparicio i segurament ha estat content de saber que és falta a favor del Girona. Distància ideal per ell, pel seu tipus de colpeig, per sobre la barrera, de rosca, buscant l'escaire. Què deies de Vigas, Jordi? No, que és que per mi, a part de totes les provatures que ha fet Pablo Machín, amb Coris, que és dretar, amb Nadal, que és dretar, per mi el més natural és Vigas. Possiblement li falta una mica d'experiència i ha tirat Pablo Machín de més galons aquí, però per mi és un lateral esquerre que pot reciclar-se perfectament com a carriler amb aquesta configuració de 3-3-2-2.
També hi ha Ricci, disposat a llançar la falta. En aquest cas seria més potència. El llançament, però és de Jandro Barça fora. Li ha faltat baixar. Aquesta pilota anava buscant l'escaire, com li agrada amb ell, però li ha faltat baixar. L'ha fet passar mig metre per sobre el travesser de la porteria de Rafa Leva. Jandro Castro en el que és la segona rematada en perill del conjunt de Pablo Machín en aquest partit. O per dir el mateix, seguint amb lo de Bigues, és el jugador que s'assembla més a les característiques del lesionat Juncà. És a dir, esquerrà, molt recorregut, descarat, que li agrada pujar, que fa servir molt bé l'esquerra. De fet, recordem que Bigues ha jugat aquesta temporada 2 partits amb el primer equip consecutius, a més, 16a jornada i 17a. Aquesta 17a va ser al camp del Saragossa i va ser expulsat. Ja havia jugat amb el primer equip a la Copa Catalunya en temporades anteriors i va jugar també aquesta temporada a la Copa del Rei. Jugador que va ser del Peralada, de l'equip de la seva localitat natal fins a cadets. Acabarà recuperant la pilota a l'Europa. Bigues, justament s'ha avançat massa la pilota. Exacte, possiblement això, aquest desig de progressar tant, a vegades el fa ser massa accelerat. Pedro Dolera darrere d'Oriol Dot, que fa el servei davant d'Ignacio, lluitant amb Marc Rovirola. No hi ha falta, diu Sánchez Aparicio. Cristian Gómez, Jandro, puja Bigues, Jandro, i passa aquesta pilota. Bigues vol superar Dot, que s'ha de llançar per enviar-la a fora de banda. És out a favor del Girona, a punt d'entrar els últims 5 minuts d'aquesta primera meitat. El servei de Bigues es movia Cristian Alfonso. Problemes per Marc Rovirola. Ha tocat aquesta pilota Àlex Pobes. És Carlos Guzmán per Nils Puigades. Rovirola posa el peu. El vigilava ara Pobes. Nils, falta. Sí. Falta del suec, com coneixen a Nils Puigades i Nordgren. I Nordgren, sí. Mare de Nils és sueca, ella és de Sant Pol de Mar. Jugador que va passar també per la Penguenguera. Atenció, el millor assistent de l'Europa aquesta temporada, Nils Puigades. És un jugador molt versàtil, té molt recorregut, és molt improvisador d'accions, dirien. És capaç de centrar en cursa amb molta facilitat, és capaç d'arribar a la línia de fons, és capaç de fer diagonals, assistir. D'aquí que sigui un home importantíssim per l'equip de Pedrola. I és un jugador que necessita molta continuïtat, té una molt bona musculatura, però necessita ritme de competició per sentir-se important i sentir-se molt efectiu. 17 partits com a titular, 9 sortint des de la banqueta aquesta temporada a la Lliga per Nils Puigades. La puntada de Pucci ha salvat l'out Ignacio Rosillo, ha mantingut la posició Carles Mas. Problemes per Ricci, amb l'esquerra pot enviar més enllà de la divisòria. No hi arriba Jaime Mata, l'avantatge és per Àlex Cano. Carles Mas saltarà, toca amb el cap. No hi arriba Gerard Puigoriol. L'ha tocat Cristian Alfonso, ningú la baixa. Dot pot mantenir el control. Cristian el persegueix, però pot entregar Oriol Dot cap a Sergi Pastells. Corre Nils Puigades, el persegueix Eloi Zamorano. Controla amb l'esquerra Nils, buscant la posició per fer la centrada. Cau Nils i és falta. Veus el que et deia? Imprevisible, és a dir, el que fa normalment un jugador és centrar, no? Perquè arriba a la línia de fons. Ell què fa? Pop! Retalla, i clar, el defensa no té un altre remei que posar-li el cos perquè no se'n vagi. Falta lateral, de nou per fer treballar l'estratègia. Sí, perillosa. I l'estratègia ha vingut al primer gol. Exacte. Alatzi ordenant la situació dels seus companys. Àlex Cano, Alberto González, Àlex Pobes, Ignacio, alguns dels jugadors que hi ha a l'interior de l'àrea. El servei de la falta, Palatzi surt, falta. Dos bloquejos, sí. Dos. Mira, Cano i Albert González fan pantalles, però no pantalles. És més que pantalla, perquè agafen el contrari, però sense rubor, És a dir que... I aquesta falta fa que la torni a tenir el Girona. Marc Rovirola. Això es fa no per lliurar-te el teu marcador, perquè el teu company tingui el camí
lliure per fer l'anticipació. Sí, és un bloqueig per impedir la progressió del defensor i deixar aquesta via per entrar. Sí, però un bloqueig, però de rugby, Sí, un placatge. Placatge gairebé. Exacte. Quan, curiosament, les pantalles també estan prohibides en el món del rugby. És a dir que aquí tothom se les empesca per poder treure el màxim profit de les seccions d'estratègia. Ha sortit l'Eva amb aquest gest que és aplaudit. Els seguidors europeistes. El servei d'aquest porter amb una llarguíssima trajectòria al futbol català. Cop de cap d'Eloi Zamorano directament a fora de banda. Servirà de nou el Club Esportiu Europa. Avui ha aconseguit l'1-0 en el minut 15 de partit, quan habitualment és a l'últim quart d'hora quan marca més gols, a l'últim quart d'hora de partit, quan marca més gols, també quan en rep més. Mata, lluitant amb Cano, la pilota ha rebotat en un braç, no ha interpretat voluntarietat l'assistent Artemir Vidal, Arcadi Artemir Vidal. Imaginem que per això ha deixat continuar la jugada, tot i les protestes d'Àlex Cano. Intenta iniciar el joc des de darrere, els tres centrals oberts amb B baixa, i a partir d'aquí ve a rebre Cristian Gómez, quasi sempre buscant la connexió amb Jandro, que és el que ha de portar la pilota cap a la zona superior. Ricci cap a Eloi Zamorano. Però fixa't, està perfectament delimitada, les dues línies de 4 i de 5, compte, de l'Europa, amb Puig més endarrerit, l'ajuda Javi Lara, i Guzmán tira una miqueta més endavant quan intueix que pot tenir la pilota. De fet, el que t'anava a comentar és li està costant moltíssim al Girona poder arribar a l'àrea de l'Europa en aquesta primera part que acaba de finalitzar ara mateix, perquè al marge del cop de cap de Mata, la següent ocasió és el xut de falta de Jandro i és una acció amb la pilota parada, és a dir, l'Europa ha mantingut aquest baluard defensiu fantàsticament en aquests 45 minuts que s'acaben d'exaurir. Disciplinàriament perfecte, defensivament, i el Girona s'haurà de composar i imaginar un altre tipus de joc per ser superior al seu rival i empatar el partit. Pal el gol que ha marcat Alberto González Soriano en el quart d'hora d'aquesta final de la Copa Catalunya. Està guanyant l'Europa 1-0 davant del Girona. De moment, el petit, l'equip de tercera divisió, guanya el de segona, queda però tot una segona part. Ens ho estem passant molt bé al Nou Sardenca, esperem que tots vostès també. Tornarem per passar-nos-ho encara millor quan comencin els segons 45 minuts. Fins ara.